Doncs jo he vist un partit bastant igualat, que crec que érem superiors, només que no hem sabut com portar tot el partit, sobretot la primera part amb el gol, que ha sigut mala sort, després ens ha faltat una mica de finalització i això, la segona part pues, no han entrat, però jo crec que hem jugat bastant bé, bueno, a seguir. Molt bé, pues, a veure si poden ser més i seguir treballant.